Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Continuem avançant en el mes d'agost i continua la calor. Així és que protecció, sobretot. Estem en estetes de magazín a Telesafor i avui els proposem traslladar-nos fins a la localitat d'Oliva per a conèixer també quines són les mesures des de l'àmbit sanitari, des de l'àmbit polític, que estan prenent-se de forma coordinada amb tots els professionals relacionats amb aquesta crisi sanitària per la pandèmia de la Covid-19. Però abans volem que recordar-los que tornen a veure este vídeo que va editar la Generalitat Valenciana per a conscienciar d'una vegada per totes que hem de complir les mesures sanitàries, les mesures de seguretat. Per exemple, ben fàcil, mascareta en tot moment. És un missatge de responsabilitat per part de totes i de tots. Ahí està. Mi vida se ha roto, porque fui la típica imbécil que no respeté las distancias. Pasé de los medios de protección. Nos reunimos como si no pasara nada. Me dejé llevar por mi inconsciencia. Pensamos que no iba con nosotros. Aquellas risas se han apagado. Me contagié, lo pasé mal. Y lo peor, que mi hermana no lo pudo superar. Y mi padre tampoco. Y siempre me queda el pensamiento de que posiblemente fue por mi culpa. Elige responsabilidad, elige vida, por ti y por los demás. Solo los imbéciles no entienden esto. Responsabilidad igual a vida. Esperem que hagin pres bona nota. Anem a dir, a recordar-los que les persones que parlen en este vídeo que acaben de veure i escoltar són declaracions reals per part d'algunes persones que han perdut algun familiar, algun membre de la seva família i el que és dur, per la seva pròpia irresponsabilitat. La situació continua, la pandèmia de la Covid-19, però la situació respecte a aquests mesos de confinament ha millorat, però no hem de baixar la guàrdia. Per això recordarem totes les vegades que sigui possible o necessària aquest missatge. Oliva, continua treballant per evitar aquests rebrots que es donen casos positius de Covid-19 i ho fa amb un protocol que podríem dir que és una declaració d'intencions per avançar-se a aquest possible empitjorament de la situació de la crisi sanitària. I clar, un protocol amb mesures de seguretat, mesures sanitàries, i volem que ens ho conte el convidat que ja ens acompanya, regidor de Sanitat d'Oliva, Miguel Monsonís. Bona vesprada, Miguel. Molt bona vesprada, gràcies. Bueno, deia jo, un protocol, però que quede ben clar, ara entrarem un poc al detall, perquè és avançar-se a diferents nivells, amb limitacions, però l'objectiu d'aquest protocol és avançar-se per si de cas, és a dir, que no estem parlant de mesures que vagin a aplicar-se ni molt menys, no? Així és, la idea és tindre un poc d'acollides totes aquelles mesures que hem extret d'aquests mesos, d'aquests mesos, de l'experiència d'aquests mesos, hem volgut recollir totes les mesures que es van prendre, totes les mesures que es podrien prendre en un únic document per en el moment en què sigui necessari, i així ho estimen les autoritats sanitàries, aplicar en diferents graus de... segons la presència de virus, l'aplicació de les mesures que estiguin acollides en el protocol. El protocol, la veritat és que és molt extens i molt al detall. Marca tres possibles nivells de protocol d'actuació, nivell 1, nivell 2, nivell 3, i també dins de cada nivell s'ha estructurat
els grups, no?, als quals s'aplicarien aquestes possibles mesures. Exacte. Des de cada nivell d'aplicació, com molt bé has comentat, el nivell 1 és el menys restrictiu, fins al nivell 3, que seria un pas prèvit a lo que hagués pogut ser un estat d'alarma. Dins de cada nivell s'estableixen mesures dintre de cada àrea d'aplicació. Hi ha àrees en el que s'apliquen diferents mesures segons el nivell en el que es trobem i hi ha àrees en les que simplement s'apliquen mesures en un dels nivells. S'expressa des del Departament de Salut de l'Ajuntament d'Oliva, que vostè gestiona com a regidor, però molts professionals i molts agents implicats, no?, en este treball. Sí, la veritat és que això ha sigut un poc la idea. Es va intentar, en el moment en què vam veure que la situació de la Safor podia presentar-se a futur d'alguns rebrots, vam decidir des del Departament de Sanitat sentar-nos en tots els actors que pensen tenien alguna cosa a dir en aquest cas, com pugui ser Guàrdia Civil, pugui ser Policia Local, l'Alcaldia i altres àrees de l'Ajuntament que evidentment tenen molt que aportar a aquest protocol i així ho vam fer. Ese grup que vostè acaba de dir, d'experts, per dir-ho d'alguna manera, de professionals en diferents àmbits, va ser el mateix grup d'aquesta taula de treball que es va configurar després dels brots que es van donar en Gandia, del tancament de xiringuidos, dels locals d'oci, va ser aquest mateix grup? Sí, efectivament. De fet, aquest mateix dia que comentes, que ens vam sentar a aquesta taula de treball per determinar quines mesures podem aplicar, aquesta mateixa taula va ser la que a poc i recollint aquestes mesures van donar forma a aquest protocol, que sobretot la base d'ell són els criteris sanitaris. També m'agradaria agrair al Centre de Salut d'Oliva la predisposició i la bona fe a l'hora d'ajudar el departament a elaborar aquest protocol, ja que sense ells no tindria cap sentit. Clar, vostè ha dit que és per avançar-se a un possible empitjorament. Jo crec que aquesta qüestió és avançar-se, el previndre. És una de les demandes més importants de la ciutadania en general. Parlem no només de la Safor, en general, de que la classe política, gestors polítics, vagin per davant de la situació, i això és un poc el que ha fet vostè i tot el grup de treball, no? Això és el que hem intentat, i més en aquest cas d'aquesta pandèmia que hem viscut, la veritat és que personalment em semblava molt complicat perquè és un tema en el que no hi ha precedents recents. Per tant, en un principi anàvem a cegues, llavors, aprofitant aquesta experiència d'intentar gestionar en base al que teníem en aquest moment, ha sigut el fonament per a elaborar aquest protocol en el que sí que d'alguna forma s'establien les mesures d'aplicació. Anem a comentar els grups, perquè diem, són tres nivells en limitacions que van de més a menys, depenent un poc de l'evolució, en cas de que torni a donar-se, perquè la situació actual d'Oliva és, no hi ha cap positiu, n'hi ha algun confinament domiciliari? Quina és la situació en Oliva respecte a la Covid-19? Ara mateix tenim 10 casos positius actius, però des de fa més d'una setmana no se'n dona cap nou. És a dir, en el moment en què van sorgir aquests casos, els serveis sanitaris es van posar en marxa per a fer el rastreig, sí, d'aquests brots, i fruit d'aixòs no han hagut nous brots, per tant, podem dir que estan controlats. I com comenta, fa més d'una setmana que no apareixen nous casos i sí que estan fent-se diàriament entre 25 i 30 proves PCRs a la ciutat, totes elles sent negatives. Per tant, sense voler ser atrevits, pense que la situació podem dir que és favorable. Això es podria dur a dir que la ciutadania d'Oliva té sentit comú i té responsabilitat? Sempre parlant en general, clar. Sí, no, per supost. Però sí que m'agrada pensar que al final la sort és de qui la busca i la ciutadania ha respost molt bé, salvo alguns casos puntuals, la gent ha sigut molt responsable i tal vegada aquests rebrots han sigut una espècie de toc d'atenció, ja que és possible que tots, la gent en general, estàvem relaxant-nos un poc i això ha sigut una espècie de forma de fer-nos saber que això continua ahí. Simplement hi ha que tindre cura, com ho has comentat tu abans, la higiene de mans, la distància social, utilitzar la mascareta, fonamental, sí. I si complim tots aquests dos criteris, jo penso que és qüestió de temps que eixquem d'aquesta situació. Anem, esos grups, perquè dins de cada nivell les mesures estan adaptades a diferents grups, la veritat és que s'ha fent un treball molt al detall, que són equips de protecció, treballadors municipals, dependències municipals i edificis públics, vehicles municipals, és a dir, policia, brigada i altres, actuacions en la via pública, un altre mesures en parcs i jardins, un altre punt és mobiliari urbà, també es concreten aquestes mesures pel que fa al cementeri, altres mesures pel que fa al centre de salut, accés, platges i zones de bany, terrasses, cafeteries, xiringuitos, unes altres mesures concretes per al tema d'escoles infantils,
altres mesures detallades també per als centres escolars, farmàcies i supermercats, Biogen, centres religiosos, poliesportiu i zones esportives, policia local, més mesures per a gent gran, joventut, actes públics municipals, òrgans col·legiats... Està tot ben detallat. Això és la idea i així com comenta, han intervingut molts grups de persones diferents en aquesta elaboració i la veritat estic molt agraït a totes aquestes col·laboracions i per supost la idea d'aquest protocol, d'aquest document, és que sigui un document viu i que en tot moment puga implementar-se noves mesures, puguen afegir-se nous apartats i que sigui un document del qual es puga tirar mà en el moment que siga. De fet, un poc en aquesta adaptació segons l'evolució de la situació, vostè creu que aquesta mateixa setmana té previst una reunió per a, no sé si, relaxar un poc el que són els nivells d'aquest protocol? Sí, no vull aventurar-me, però la veritat és que els serveis sanitaris van aconsellar aplicar el nivell 2 de mesures davant la presència dels nous brots i aquesta setmana es compleixen 15 dies, 2 setmanes, des d'aquesta implementació. Per tant, la idea és tornar-nos a sentar amb els serveis sanitaris i que ells ens aconsellen, si estimen oportú, relaxar un poc les mesures, que jo pense que no hi haurà cap problema. Esperem que siga així, perquè això seria positiu per a tota la ciutadania. Xiringuitos és un dels grups dins d'aquest protocol que s'avança a possible empitjorament de la situació. Després dèiem que aquesta reunió de treball que vostè va convocar després de prendre la decisió en Gandia de tancar els xiringuitos i locals d'oci, per aquest moviment, no?, de compartir persones, Gandia, Oliva i la resta de la comarca, es va fer aquest grup, però ja va parlar el seu company, regidor de turisme, Quino Calafat, i va dir que no es plantejaven tancar els xiringuitos perquè estaven controlant, llevat d'algun botelló que es formava fora de la responsabilitat del xiringuito, però que estava actuant-se i controlant-se que es complien les mesures. És a dir, vostè sé que també com a regidor de Sanitat ha estat ahir damunt del tema dels xiringuitos. Sí, jo vaig poder acompanyar el regidor Calafat en aquestes reunions i la veritat és que en un principi, quan conseller va prendre la determinació de tancar els locals d'oci nocturn a Gandia, ens va preocupar aquesta migració de persones a la ciutat d'Oliva. Eixa mateixa nit es van incrementar la presència policial, els controls de les autoritats en aquestes zones d'oci i jo personalment vaig poder acompanyar la policia local en aquests locals, en aquests xiringuitos i em va sorprendre molt gratament que la veritat és que a la ciutat d'Oliva se ho han pres molt en sèrio i inclús m'atreveria a dir que alguns d'ells són exemplars. No presentaven major problema que cap restaurant o que cap terrassa, la veritat és que una situació molt controlada i per el que fa referència al meu company, el senyor Calafat, seria una llàstima que aquells locals que estiguin fent-ho bé es veguin obligats a tancar perquè malauradament el punt de mira està posat en els locals d'oci. Però a la ciutat d'Oliva s'han pres les mesures i s'ha intentat fer les coses bé i sembla que així s'ha considerat perquè no ha hagut cap demanda de tancament per part de les autoritats. Clar, un punt també important en aquest control per a garantir les mesures és el mercat municipal des divendres, que també anà patint diversos canvis en les mesures. Està complicat gestionar aquesta oferta, no?, aquest espai que atrau a tanta i a tanta gent, ja no només de la ciutat d'Oliva, de les ciutats veïnes, sinó de fora, turistes que venen. Complica no gestionar aquest mercat municipal. Sí que és complicat, perquè la veritat és que requereix d'una sèrie d'infraestructures, d'una sèrie de personal, que gestionar-ho no és fàcil, però la veritat és que hi ha un compromís de la ciutat i hi ha la voluntat d'obrir en el moment en què es pugui, que de fet recordem que a Oliva el mercat va obrir dins de les fases de desescalada, en una fase prou pronta, i la veritat és que el mercat dels divendres pensa que s'està treballant molt bé des de les àrees pertinents, que es fa molt bé el control de personal, la desinfecció de mans, la policia local, hi ha una sèrie de, al seu voltant hi ha una sèrie de treball que es fa perquè el mercat pugui obrir totes les garanties de seguretat i pense que així es fa i per això la idea que es mantingui el mercat és la que portem des de l'Ajuntament. Ja per anar tancant aquesta xerraeta, Miguel, com a regidor de Sanitat, acabem de passar el mes de juliol, la gent, els telespectadors de Telesaport, no han pogut veure aquest directe que fem cada any el 2020, amb les entrades mores cristianes. Sí que han pogut recordar, hem llançat els directes de l'any passat, però era evident
que no anava a poder-se celebrar la festa de moros i cristians per qüestions sanitàries. No, malauradament fa ja setmanes que abans de moros que érem conscients que enguany els moros i cristians d'Oliva no anaven a poder ser una realitat, però pense que així el que prima és el criteri de prudència, que la ciutadania ho ha comprès, que les associacions ho han entès i que tots han remat per a que enguany agafem-ho com un parèntesis per a totes les festes, per a les falles, per als moros i cristians, per a les festes que vindran i no seran, i entengam-ho com que el proper any serà un altre any i s'intentarà recuperar el temps perdut i que les festes d'Oliva puguen ser una realitat. Miguel Mossos, com a regidor de Sanitat en l'Ajuntament d'Oliva, moltíssimes gràcies. Sempre ens agrada fer un poc el repàs d'aquestes mesures, perquè estem parlant de la salut de la ciutadania, en aquest cas, d'Oliva. Moltes gràcies. Continuem parlant per veure com evoluciona aquest protocol. Esperem que no es tinga que tornar a aplicar, perquè això significa que anem superant aquesta crisi sanitària. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, ha sigut un plaer. Bueno, Miguel, anem a despedir, perquè anem a despedir en un vídeo, continuem parlant d'Oliva, perquè l'Ajuntament d'Oliva, a través de la seva pàgina de Facebook, ha penjat un vídeo que ja el varen posar en edicions anteriors del magazín, però ja que estem amb el regidor de Sanitat, en mascareta col·locada, el mateix que jo i el mateix que José, el nostre càmera, sempre en mascareta, volem recordar l'ús correcte d'aquesta mascareta. Amb este vídeo posem el punt i final un dia més a este temps de magazín a Telesaport. Gràcies per la seva atenció. I ja saben que si s'han perdut algun programa poden recuperar-lo en la web telesaport.com. Saps com usar la mascareta correctament? Col·loca-la perquè et cobrisca des del nas fins a la boca i recorda-te'n de no tocar-te-la mentre la portes posada. Quan te la lleves, fes-ho sempre per darrere o pels costats i després lava't les mans. Quan notes que està húmida, substitueix-la per una altra de neta i eixuta i rebutja-la si és d'un sol ús. Per tu, per mi. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.